veritat és que m'he quedat parada de venir aquí a la Federació Catalana d'Esplai i trobar-me amb aquesta quantitat de gent jove, perquè no m'ho esperava. No? Abajo! Arriba y soltarlo! La veritat és que la trobada del Moïdic està molt bé, perquè sempre crec que falten espais de reflexió i de debat entorn a l'educació en el lleure, i aquesta és una molt bona mostra d'això. La trobada aquesta em sembla perfecta, perquè és una bona oportunitat per primer conèixer el centre d'interès d'aquest any, i després és un bon punt de trobada per contactar amb tots els monitors de la resta d'esplais, que normalment durant l'any no fallem.